d'un riu avall amb Habana Comèdia. I quan sona esta melodies, que torna este divendres, i tornem a tindre els nostres dos xics de la Habana Comèdia, Termi i Adrián. Benvinguts, com estem? Hola, Se m'està fent llarg l'estiu. Ja s'acaba. Vinga, va. Ja D'aquí no res, torna al col·le. Les últimes festes majors, que queden ja, últimes festes, volta al col·le. Vuelta al cole. Bueno, qui torna, això. I quina tristor. I ja està. Panellets, castanyes... Pues sí, que s'acabi ja de treballar, Torrons, perquè jo estic polvorons. treballant molt aquest Molt bé. estiu. I ja està. Molt bé. A veure, s'acabem ja. Heu fet molta festa major, què? Sí, Molt de correfoc i molt de ball, Sí. i molta verbena... La veritat és que sí. i orquestra de poble. Oh, I, les madre bones, mia, eh? Roncola, 3 euros. Aquella... Això- aquella... Això ho vam això parlar fa ja- temps, que no existe... Una altra Això cosa és ja que no no existe el existe, Roncola a sí. 3 euros, ja no existeix, Sí. Ja no existe. Orquestes, aquella cosa al límit del... De la vergonya aliena. Sí, Sí. quasi de l'agressió sexual, segons en quin punt. Ui, això ja no. Ui. Agressió sexual? No ho sé. No, agressió sexual visual, quasi. Agressió musical, vale. Agressió musical. També, clar. també. Ah, sí, no, però les orquestes de poble molen, estan guais. Sí. Hi ha algunes que sí, A mi m'agraden. Algunes que, bueno... En fi. Però sabeu el que mola de veritat? Què? Les fires de poble. Hombre! Ai, per Entrem. favor. Va, O sigui, les fires de poble, o sigui, el xambala està guai, però aquesta coseta que et donen les fires de poble de no saber si són els teus últims 5 minuts de vida, això és inigualable. O sigui, aquesta sensació de moriré avui... aquella atracció que té una falca de fusta baix perquè si no està recta. Exacte. Aquella atracció que se'n va el I quan pare ton fill està deixa el dalt fill. fas... Bueno. Ara ja està fet, saps? Està aquí la nueva eutanasia, l'eutanàsia gitana, no? Bueno, en fi. Oi, va. Hòstia, vaya tos. Ui, va, sí. Jo anava a dir enginyeria gitanil, però... No, jo no vull entrar en ètnies, entro en que si l'asfalto no està ben posat, Hòstia. allò s'ha d'aguantar d'alguna manera. A veure, L'eutanàsia gitana m'ha agradat molt això i m'ho apuntaré. Hòstia, sí. Ja ho provaré algun dia. Que bé. Què t'anava a dir? Jo vaig anar a una atracció a la fira de Deltebre Sí? i va marxar la persona adulta que estava a la presó, aquella que va cap amunt i cap avall, Ai, que sí. gira i tal. Sí. I en un moment donat va marxar l'home adult i va deixar el seu fill adolescent Sí. de 13-14 anys a càrrec de l'atracció. Jo he vist xiquets clarament no majors d'edat Sí, però- cobrant i tal a colxonetes d'estes de saltar dels Bueno, xiquets. sí, però a la però presó... això... Bueno, l'explotació infantil... Té el seu punt, a veure. No vols dinerets? Guanya-te'ls. Ja, Jo he començat a fer-ho a però casa. aquest senyor l'ha contractat un ajuntament. I jo crec que no pot posar els pares allí. També, O- vaig veure, els a fills allí. l'atracció està a la presó, vaig veure com pujava un grup de mexicans i vaig pensar, joder, sí que són reals, no? Sí que ho fan. Està tematitzat això increïblement. La nova Guantánamo serà així. Claro, Serà una atracció. Va pujant i baixant i por lo menos te lo pasas bien, ¿no? Els cotxes de xoc, es diu així en català? Los autos de choque? No sé. Diem no sé. autos de choque. Cotxes. Bueno, jo he dit Però clar, autos de choque. Autos, ningú diu autos als cotxes. Hauran de però- ser cotxes de xoque, però ens hem acostumat a dir autos de choque. Sí, bueno. No, sí. Jo de menut dia autos de cotxe. Autos de cotxe, bueno, però cadascú te van donar molts cops i Sí. te vas quedar. Sí, no em deixaven berenar. Els cotxes de xoc, o com li diu Esperanza Aguirre, conduir un dilluns al matí. O sigui, Cotxes, no? Li diuen Cotxes. cotxes. és que als cotxes de xoc la gent jo trobo que va a descarregar la seva ira. Sí. No? Perquè Totalment. Jo Sí, jugava a sí. esquivar. Jo jugava a no xocar. Bueno, això Ah, també bueno, ho feia també. I jo. maniobrava Això també. superbé. Jugava a aparcar també a vegades. Quan anava una mica sol, jugava, aparcava i tornava a sortir. Això no, però esquivar sí. A mi m'agradava esquivar. Jo esquivava, sí, jo jugava a Jo esquivar. també, Perquè no m'agradava xocar. Ja si em xocaven, doncs bueno, te xocaven. Però intentava, jo jugava a no xocar. L'última vegada me van trencar el mòbil al cotxe de xoc. Hòstia, és que no tenia Home. mòbil jo l'última vegada No, que vaig Déu-n'hi-do. pujar. Però va ser fa poc, va ser l'any passat, trobo? Sí, i aquest any per poc surto volant del cotxe. Pues Vaig fer com així i dic, me voy, perquè un grup d'adolescents, dos, me van xocar contra l'esquina i... Claro. Bueno, en fin. Pues torna a l'autos de xoque en l'ordenador, a veure si te'l trenquen i te'l pots canviar ja d'una vegada. Jo trobo que sí. Ves els autos de xoque i fent la secció. L'estic pagant encara el mòbil, perquè era nou, tenia una setmana. Hosti, que fort. Més atraccions. El Hulk.
El Oh. Hulk o Oh. Saltamontes, no sé com, No, el com, Hulk, com li el diu. Hulk. Saltamontes, el per Hulk, què? no? Perquè és el mateix, no? No. N'hi havia un que ja Sí, tenia, no? n'hi havia un que tenia un saltamontes al mig. Sí, crec que sí, que li diuen el Saltamontes perquè va fent així com cap amunt i cap avall, no? Nosaltres fèiem el Hulk en un col·lega. Hi havia un col·lega que es posava així al mig i els altres anàvem al costat fent així... Després ho ensenyo. Però, I ell només s'hi ficava així i pegava voltes. però ojo, perquè aquesta atracció, jo no ho sabia, però quan ja t'has acostumat a anar així cap a davant i amb altibaixos, després resulta que para i va cap I atrás. va d'esquena, sí. Sí, jo vaig flipar, passa com la democràcia espanyola, no? Que de repente estàs acostumant i dius, hòstia, però se está yendo para atrás la cosa, ¿qué pasa? El tren de la bruja. Home, Oh, que ja oh. no existeix. Sí que existeix. Sí, el tren de la bruja, bueno, però diferent, no se le llama así. reversionat. No, però antes hi havia un xic clarament excocainòman en una peluca que et pegava en una escombra que feia mal al cap. I I que ara si estan l'agafaves, viatge Mickey, gratis. ja estan Mickey, los de la patrulla peluda, i te donen un globo i te tiren espuma. Sí. També. Vull dir, el tren de la bruixa ja no existeix. Existeix un tren que pega voltes. Ara es diu el tren de la mujer empoderada, no? De la dona científica. No, era real perquè la dona portava una escombra a la mà, però bueno, coses de l'època, no? No dic que estigui bé, però... No, és que no era ni una dona, o sigui, és que si almenys fos una dona... Claro, És que suposava que era una Era un bruixa. xic en tatuatges, molt pelut i poques dents, segurament. I es veu que si li robaves... Això jo crec Sí. que ho vaig comentar, que si li robaves la granera a la bruixa et donaven un Viatge viatge gratis. Sí. No? Sí. Com a les residències madrilenyes, quan els iaios veuen entrar Ayuso, que ve amb l'escopeta directament, si se la treus, pues tens una setmana gratis de Una setmana de més. vida. Sí. El toro loco. El toro loco. No sé com es diu aquesta atracció, la del toro. Jo l'he La puesto el del Però toro la toro. que loco, són me varios gusta. toros. Sí. Sí. El rodeo, Los no? toros. Sí. No sé com es rodeo? diu, ni no vaig perdre temps a Rodeo buscar-la, però... o toros locos? No ho sé, a No mi tinc m'agrada idea, el toro no No tinc loco. tinc idea. Vaig pujar una vegada, era petit, li vaig dir a ma mare... Bueno, petit, 12 anys o així, li vaig dir a ma mare, vull pujar. El toro, vaig caure del toro, el toro al girar em va pegar cop, vaig posar a plorar, vaig baixar i no vaig pujar més. I mai més. Jo he pujat una vegada i mai més. Jo no he pujat mai. És que no m'agraden. Vull pujar. És que no m'agraden. És xulo. Sí. És xulo, és divertit. Però no vaig pujar més. A mi- Oh, i una a que mi és en general no superxula m'agraden. és la del pulpo. La del pulpo. N'hi ha una que és un pulpo. Semblen al Hulk, que va donant voltes. Estarà a Tortosa, si torna. Però no L'any és- passat estava a Ah, pues jo Tortosa. crec que era el pulpo. Però no és tipus les tasses aquelles que peguen voltes? No, estos te giren, te volten, nosaltres vam pujar pensant, ai, mira, què, jiji, ja, ja, ja. Tan tinta la cara de repente. I una mica més i Sí, que s'ha sortim estropeat l'atracció. plorant i demanant que pariguen l'atracció. Jo no entenc totes aquestes atraccions que l'únic que pretenen és marejar-te. Perquè el sombrero mecánico... També. El sombrero mecánico. Ai, el sombrero mexicano. Vale, el sombrero Sí, mexicano. ara m'he barrejat en el toro mecánico. No sé quina és el sombrero, El sombrero mexicano. mexicano És una rodona. una rodona en asientos als costats sí, i, que, és veritat. i que no vas lligat. O sigui, No. tu pots quedar-te quieto i caure. Sí. Esta tampoc l'he provat mai, però algun dia la... No puedo. Jo, honesta, també em vaig pegar un cop al cap contra una altra persona i ja no he tornat a pujar més. ho he Ja vaig entès. pensar, quin sentit li No ho he trobo, entès mai, no? no ho he entès mai. Jo començaré a pujar les de xiquets en mon fill i ja està. No, I les cançons que sonaven a la del Hombre. toro? La Lo de... piribip, El indio y todo esto, sí. Sí. Tan contento com vaig ser. Que continuen No sonant cantaré encara, perquè el eh? YouTube me xaparà, me tanca la secció si canto una Sí, mica. que ha quedat igual, eh? Oh, Hòstia. oh. Sí, clàssics. Estos los de l'Ice ara, i en plan, bueno, a ver... Bueno, sí, posaven musiqueta. Què més? I què menjàveu a les fires? Jo La gastronomia recordo- de la fira. Jo recordo una vegada, perquè mons pares han deixat molts de diners Sí. en la meva boca, També. Sí. en que tingui la boca com la tinc. No Les estan bé, coses però com en són. omplir-la. No estan bé, però en omplir-la. I recordo la gran bronca monumental de mon pare a unes festes de la cinta perquè m'estava menjant una massana de sucre. És una cosa que no he entès mai. No l'he provat mai. Perquè si la massana fos de sucre de tota sencera ho entendria, però és una puta massana normal recoberta de caramelo. Què dius ara, sí? Sí, És una massana real. sí, és una massana És real. una que està poma sucada. normal. Sí, Està sucada en sucre, Ja està. sí. sucada en Jo pensava que era- piruleta. Jo pensava que era una xutxa o algo, no. No, és una puta Buah. massana. I dius, menja't una massana, fill meu, pren una massana i després Sí. ja et menjaràs un polo. Com les Però... metges garrapinyades estes, no? Que Oye, també... però això és boníssim. Sí, Són sí, boníssimes, encara, jo sí, sí. m'encanten. A mi m'agradava molt el cotó de sucre, però no El me'l cotó de compràvem sucre mai. No també. me'l compràvem mai. Jo a la fira sempre cotó de sucre, un bien gordo. A mi és que com a no molt- compraven aquestes cotxinades. Jo com a molt bones, xutxeries no. i
i que anessin embolicades. Ma mare no volia que fossin de les que no van embolicades. Per tant, Ah, era una bueno. merda, perquè te podies comprar 4. No volia que anessin embolicades o que sí? No volia que anessin sense embolicar. Sense embolicar. Ah, vale. És tot lo O sigui, contrari a una les hippie, xuxeries no? bones, les xuxeries bones, Sí. l'ou, el plàtano... No, estes no, perquè saber qui les ha tocat. Sí, a no mi les ha també- tocat ningú, que t'ho fiquen en pinces. A mi mon iaio, veus, en això també. Tampoc me deixava menjar este tipus de xuxeries. bueno. I jo pensant, jolín. D'un iaio. Ah, pues Sí. mira. Normalment los iaios són los que li donen caramels als fills, no? En plan... Sí, Sí. com a droga. Sí, Pues claro, no. se lo donen així. Pren així per baix. I les colxonetes? Ai, Jo Sí, pujava les les colxonetes, colxonetes molt de petit, que semblen innocents, semblen poc perilloses, tela. però si tu saltaves molt i queies entre el ferro Sí. i la colxoneta esa tova que ficaven ahí, ojo, perquè te podies quedar com Schumacher esquiant fora de pista, Te podia... Sí. Ojo amb això, i també després estaven els parcs inflables, estos de los críos, que de quan en quan se queden atrapats perquè se desunflen. Jo crec que quan era menut no n'hi havia d'estos. Van sortir Estan després. molt guais, Jo estos, no recordo de menut haver pujat als hinchables, que coneixem els inflables. No. Jo crec que no n'hi havia. Jo No. crec que van, I després te tires. jo com- crec que van sortir a partir de finals dels 90, principis dels 2000, que jo ja tenia 15 anys i ja no... I ja en estos ja no. I ja no. Jo alguna Però jo vegada crec que sí antes no n'hi havia. recordo pujar, però no els recordo com a atracció, com a tal. No, Pues no. ahora sí. Que tú pujaves y venía un cabrón por detrás y ¡para abajo! Como, como el hijo del dueño de Mango, ¿no? Que luego se pensaba que era una colchoneta inflable. Bueno. Bueno, Pues, ai. pues Hem ja acabat està. parlant una miqueta dels traumes infantils de les Sí. fires, del que no mos compraven, de la genialitat de la música i de l'espírit que mos porten aquestes fires de Molt bé, pobles. molt Sé que bé. l'estiu és lo millor que hi ha. Vam acabar la temporada regular dient odio l'estiu Odio i ara de l'estiu, repente i ara l'estiu de és el millor que hi ha. Com hem arreglat això en una hora, tu? No res. Ai, por Nois, Dios. moltíssimes gràcies A tu. i ens retrobem Nosaltres. En esta vida o en la otra. en esta vida. Correcte.